El Centre Cultural de Cardedeu s'havia convertit en un bar on s'hi van trobar un seguit d'amics, músics, cantants, actors, que volien recordar Ovidi Montllor, ara que fa 20 anys que, com diuen, va marxar de vacances. I el van recordar amb les seves pròpies obres. La nit de Cap d'Any, i els forats de les piques, i hi ha l'ascensor amb un llum... Cançons, poemes i també alguna incursió visual del mateix artista valencià. Per aquest bar, aparentment improvisat, i amb un pati de butaques on no hi cabia ningú més, s'hi van poder sentir les veus de Xavier Ripoll, Rosa Vila i Francesc Luchetti, i també la música de Meritxell Gené, Feliu Ventura, Cesc Freixes, les dues formacions corals de Cardedeu, músics de la vila, i així fins arribar a la 80ena d'artistes que van participar-hi. Arturo Gaya, acompanyat de tots els assistents, va posar el punt final, emotiu i a la vegada positiu, a aquest homenatge a Ovidi Montllor.